diplomàtica i tota la cua afegida de què passa amb tot aquest el que es mou sota d'aquest món. El tema de relacions internacionals és un tema apassionant. Des del país sempre hem tocat pel cantó menor, és a dir, les cultures no parlen, les persones sí, i el fet de poder viatjar, submergir-te en un ambient, contrastar el que veus amb el que hi havia, pensar, escoltar, reflexionar, preguntar-te mil coses més que respondre en cap, és un punt de partida molt interessant perquè el món que és tan gran i tan petit en tinguem una visió potser més precisa i més afinada. I al costat hi ha tot el món diplomàtic que gestiona aquestes relacions d'una altra forma, amb la presència d'altres països o des de persones del mateix país que representen de forma honorària a països de fora. I aquí sí que hi ha tota una unió del que són les relacions polítiques entre països i les relacions econòmiques, que a vegades no són només entre països, sinó que són ja més personals i dins de circuits potser menys clars. Això, el Rafa Burgos, periodista, historiador i home que investiga, doncs no és el primer llibre que fa en aquest sentit, perquè abans d'aquest hi havia Crema Catalana, Amiguismo, Corrupción y otras miserias, de Icària, La Casta, Quiénes son i com actuen, el Viejo Topo, i una cosa molt divertida, que aquesta jo no la sabia. Hi ha una ruta de la corrupció per Barcelona, és a dir, hi ha una ruta turística doncs, que és una passejada per la ciutat explicant què ha passat a cada lloc i que no es veu sota de l'asfalt, sota de les pedres, etc. O sigui que, Rafa, Déu-n'hi-do, enhorabona per aquestes iniciatives. És un passeig per Barcelona indigne. O sigui que dus tota una trajectòria d'investigació en aquest sentit. El Jesús Rodríguez, periodista també, doncs, si no el coneixeu, suposo que el coneixeu segur, part de la tasca que fa la Directa. Una ha sigut Barcelona ciutat morta, un documental que s'ha comentat, s'ha vist moltíssim, ha impactat moltíssim, i Barcelona Tarajal, amb tot el drama de la frontera de Melilla i el que està passant allà. La Simona porta molts anys a Barcelona com a activista social, vinculada des de sempre al món artístic, dansa, teatre, tenia conserves al Raval, crec que havia estat també al Teatre Muntaner. No. No? Doncs així es anava a confusió. Una mica. Vale. Jo recordava, perdó, lapsus, deia de memòria i això no pot ser. Però sí que sempre ha estat molt vinculat al que és la cultura lliure, el que és un seguiment de l'evolució sociopolítica que afecta els ciutadans cada dia. I la teva visió crítica és de la plataforma Xnet i tots aquests temes ha estat present a la ciutat, o sigui que gràcies aquí. I en fi, Rosa Maria Calaf, benvinguda. No necessites presentació, perquè jo penso que totes les persones et coneixen molt bé des de tants anys de corresponsal de televisió a Moscou, a Hong Kong, a Roma, Viena, Buenos Aires, amb el qual tens una visió com molt propera tot d'aquest món de relacions diplomàtiques que suposo que les has viscudes molt de prop. I una cosa que és important amb el teu periodisme és que prioritzes el que importa per damunt del que impacta i les persones són al centre de la notícia, no són a la perifèria, amb el qual tots aquests temes no et són aliens. Gràcies a tots, benvinguts, i aquí hi ha Jordi Panyella, que és el responsable de Pol·len i per tant d'aquest llibre també sigui al carrer en col·laboració amb els autors. Jordi, benvingut, gràcies.
Bueno, moltes gràcies, Pep. Gràcies, Sharon, per compartir amb nosaltres aquesta presentació al vostre fòrum. Sempre ens agrada molt venir a l'Altair, sigui a comprar, a llegir o com avui que venim a discutir amb vosaltres la presentació d'un llibre. I com que el Pep ja ha presentat a la gent que en parlarà, jo només us diré una cosa molt ràpida i un parell de coses tècniques. Una cosa molt ràpida és aquest llibre, o sigui, hem d'estar molt agraïts al Rafa, que ha dedicat tant de temps a investigar a fons una cosa que ja us explicarà quan presenti el llibre, i també hem d'agrair al Jesús i a tota la gent de la Directa que ens van trucar un dia i ens van dir: escolteu, el Rafa té una història que és molt interessant, és alhora indignant, s'ha de publicar, ha de veure la llum, però no n'hi ha prou amb un reportatge a la Directa, o sigui, hem de fer més coses. Doncs la Directa, o sigui, crec que és un exercici per això els agraeixo, perquè crec que són persones molt generoses que investiguen, bueno, doncs perquè després nosaltres actuem, no? I actuem com jo crec que després la Simona també ens donarà un parell de pistes amb això. Després també, òbviament, agrair a la Rosa Maria que ens acompanyi avui perquè també ella, crec que l'altre dia el David Fernández feia una referència també al Vinader, deia: no és que marqui escola, sinó que ens marquen autoescola, no? Els que intentem dedicar-nos a veure per entendre el món. Aleshores, les dues coses tècniques que us volia dir és que us heu trobat un flyer a la vostra cadira, perquè efectivament el dia 25 i el dia de febrer i l'1 de març farem una ruta amb autocar per presentar, per discutir, per aprofundir amb el tema del llibre de l'orgia diplomàtica. Us podeu apuntar en el correu electrònic que allà apareix. I l'altra cosa és que la presentació d'avui durarà aproximadament fins les 8, 8 i 5, 8 i 10. Després el Rafa anirà a la cafeteria i us signarà els llibres o parlarà amb vosaltres una estona aquells que el vulgueu saludar i que vulgueu que us dediqui el llibre. Doncs jo ja callo. De nou, moltes gràcies per venir, moltes gràcies a vosaltres i Rafa, moltes gràcies per haver escrit aquest llibre. Vaja. Hola. Sí, bé, en primer lloc, no se sent molt bé això. Sí, sisplau. Bé, en primer lloc, moltes gràcies per haver vingut a tots i a totes. No sé si es pujar o baixar. Aquest com va? Sí? Millor? Sí, millor, no? Amb aquest. I també em sento més proper a la meva altra professió, que és guia turística, allò com si estiguéssim en l'autocar ja. Bé, com deia, benvinguts a tots i a totes. Gràcies també al Altair per rebre'ns aquí, presentar aquest projecte i aquests, amb el bon sentit, monstres que m'acompanyen. I, clar, tot té un origen en aquesta vida i suposo que venen en part per conèixer quin és aquest en concret. I l'origen de tot això té molt a veure amb el periodisme d'investigació, perquè de vegades resulta una manera, això d'investigar, incòmoda, sobretot per a allò que s'anomena els poders fàctics. I en el cas concret d'aquest llibre, de l'orgia diplomàtica, tot va començar amb una població metropolitana de Barcelona, que és on jo visc ara, que és Santa Coloma de Gramenet, fa un parell d'anys, perquè el periodisme és un treball de pica-pedra, és anar a poc, anar obrint portes, d'altres que es tanquen, i no fent amics precisament segons amb quin tema t'hi fiquis. Doncs bé, com us deia, m'has de fer una miqueta de secretària, no? Perdona, però com que no arriba fins aquí el cable. Mireu, això és una notícia que va aparèixer en un mitjà local, que és un mitjà de Santa Coloma de Gramenet, una informació que ens va arribar arran de qui havia estat l'expresident de la Diputació de Barcelona, l'Antoni Foguer. I després de contrastar aquestes notícies vam saber que ell deixava l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet per fitxar a la Diputació de Barcelona, on ell havia estat president. Resumint, deixava de cobrar 30.000 euros al mes a l'Ajuntament de Santa Coloma com a regidor i passava a la Diputació de Barcelona cobrant 90.000, que és el que està cobrant ara. Això, evidentment, pot ser més o menys ètic, però el que és cert és que no va agradar gens que es publiqués aquesta notícia. I va ser la meva entrada
triomfal en la premsa local de Santa Coloma. No vaig tornar a publicar després, no? Tot i que ara sembla que sortirà alguna coseta, afortunadament. Però no només això, sinó que en paral·lel també estava preparant un altre article més extens sobre les concessions que s'atorguen a una cadena de gimnasos que es diu Duet Esports. Potser la coneixen, que acostuma a tenir un gimnàs a cadascuna de les localitats, però Santa Coloma és excepcional perquè en té dos. I burxant una miqueta vaig veure que les concessions que es van atorgar en l'època del famós cas Pretòria, amb l'alcalde que hi havia en aquell moment, recordo que el cas Pretòria és finalment, com el cas Palau, es jutjarà aquest any, el 2017, doncs bé, les concessions que es van atorgar per tirar endavant aquests gimnasos a l'època del Bartomeu Muñoz, alias Bartu, doncs eren de 40 i de 50 anys, una miqueta semblant al que passa amb les autopistes i amb Abertis, que es paguen 7 o 8 vegades i encara, tot i així, continuem endavant. El que és curiós és que un dels màxims accionistes d'aquesta cadena de gimnasos és amb Josep Singla, que és un personatge també curiós perquè arran de la bombolla immobiliària va també perdre una de les seves màximes empreses de la construcció que es deia Proinosa. Doncs bé, aquest accionista també era d'una altra societat, que és aquesta que tenen aquí darrere, Real Estate, i mirin quina curiositat, també era conseller d'aquesta societat el periodista que tenen aquí darrere, i arran del cas que és en sí, Maruenda. Ara anava a dir Eduardo Inda, no sé per què. Maruenda. Sí. Doncs resulta que arran del cas que s'anomena Eurobank, que va ser una descapitalització de molts accionistes que estaven en aquest banc, els accionistes volien portar a judici l'Eduardo Maruenda perquè era conseller d'aquesta societat que estava implicada, sobretot suposo per fer més soroll, però finalment la justícia no ho va considerar oportú. Doncs bé, Josep Singla també era accionista d'aquesta empresa que veuen aquí i, com els deia, també de la constructora Proinosa, que va canviar de nom a Altiare. I buscant allò, el registre de societats, vaig veure que l'adreça coincidia exactament amb l'adreça del consolat de Kazakhstan. I clar, aquí jo vaig començar a dir què està passant, no? Perquè arran de tots aquests anys de crema catalana i de la casta també veia, jo sempre ho dic en to una miqueta com de metàfora, no? Que he estat com assegut amb una cadira de 4 potes quan comences a estirar del fil d'aquests casos. Una pota serien els polítics que sempre apareixen, una altra pota seria el món econòmic o financer, la tercera, imprescindibles, paradisos fiscals, i la quarta veia que apareixien molt els cònsols, i cònsols siguin honoraris o de carrera, i els ambaixadors o en general la institució, l'ambaixada. Josep Singla, a banda de tot això, va ser el creador, el promotor de la Cambra de Comerç del Kazakhstan. Pensin que moltes empreses immobiliàries, quan van veure que aquí s'acabava el negoci, perquè va esclatar la bombolla, van buscar d'altres mercats, com per exemple el Marroc, Romania, Brasil, una miqueta més tard, i també el Kazakhstan, per expandir els seus negocis. I el que és curiós, també, pots avançar un altre, sisplau, és veure que també hi ha un cas curiós perquè hem parlat del cònsol del Kazakhstan a Barcelona, però el cònsol del Kazakhstan al País Valencià també és un personatge molt curiós, que és el Francisco Coronati, que ha estat conseller d'aquestes dues societats que tenen a la dreta i esquerra. Un dels socis de la que tenen a la dreta també és un dels màxims propietaris de prostíbuls de tot Espanya. Segurament els hi sonarà el Riviera i tot aquest cas, el cas Macedònia, indirectament, amb la joieria Rabat pel mig, que van demanar, de fet, el jutge a tota la llista de clients potencials i van començar allà a sortir moltes sorpreses. Un dels que comprava molts rellotges, moltes joies allà, era en José Mestre, un personatge molt curiós, que va acabar a la presó pel tema de narcotràfic, i també entre els clients hi havia el cònsol de Libèria, cònsol espanyol a Libèria, que segons un informe de la ONU havia estat implicat en casos de venda d'armament. Ja veuen que comences a estirar, i aquí no s'acaba i comencen a sortir cònsols per tot arreu. Sí.
i ambaixades. Hi ha un cas curiós. Primer m'agradaria posar una miqueta en context allò que hem de fer sempre els periodistes, que és contextualitzar i que cada vegada es fa menys, i és què és això dels cònsols, què és això de les ambaixades. Les ambaixades, ras i curt, és la representació d'un govern, del govern d'un país en un altre país. És allò que hem vist a les pel·lícules, que tu si entres en una d'aquestes oficines estàs en territori nacional, saps? No sé si em segueixen, encara que estiguis en un altre país. Bé, de govern a govern, però en canvi els consolats és més per tràmits administratius, si ens hem de fer la visa, si ens hem de renovar el passaport, si hem d'actualitzar algun tipus de document. Per tant, es pot donar el cas que països que no tenen bones relacions no tinguin intercanvi d'ambaixades, però en canvi sí tenen consolats, perquè els nacionals que estan vivint allà han de fer els seus tràmits. Dintre dels cònsols n'hi ha de dos tipus, els cònsols generals o de carrera, que han passat per l'escola diplomàtica. De vegades n'hi ha nomenats a dit, polítics, com per exemple segurament us sonarà el Trillo, el Bert, que no han passat per l'escola diplomàtica però han arribat a ser ambaixadors. Però en el cas del cònsol, com els deia, hi ha els de carrera també i els honoraris, que són aquests curiosos, perquè no cobren per fer la seva feina, que és la primera cosa que arrufes al nas i dius, ostres, acostumen a ser empresaris o advocats que ja prou feina tenen i llavors per què accepten aquests càrrecs? És una pregunta que jo crec recurrent quan ho saps. I també acostuma a haver-hi alguna celebrity, algun famós, bé perquè és d'aquell país, o també persones que tenen o han tingut en els seus avantpassats, per avis o besavis, que han comerciat amb aquests països. Sigui com sigui, a Barcelona en l'actualitat n'hi ha 94. Barcelona és la tercera ciutat no capital d'estat amb més número de consolats del món, després de Nova York i de Hong Kong, i empatada amb Hamburg, i fins i tot durant una temporada va ser la segona. Per tant, estem parlant aquí de molts interessos, i Barcelona, per la seva situació geoestratègica, també entre el nord d'Àfrica i el centre d'Europa, és un punt força important, a banda del turisme i tots els nacionals que venen i que hi viuen, el port, l'aeroport, i ara amb el tema del jihadisme encara més. Doncs bé, entre aquests cònsols, siguin de carrera o siguin honoraris, tenim personatges curiosos, com per exemple aquest, que ja no el trobaran a Barcelona, que és el Fidel Herrera Beltrán. Ja quan va arribar a Barcelona, fa menys de 2 anys, és el cònsol de Mèxic, va arribar amb certa polèmica, perquè se'l relacionava, ell havia estat governador de l'estat de Veracruz, amb tot el cercle tot el món aquest de la droga, dels càrtels de la droga, i la comunitat mexicana a Barcelona ho va criticar molt. Una miqueta en broma, quan parlaves amb ells deien mira aquelles ciutats el podien haver enviat amb una altra, no? En lloc de portar-lo aquí a Barcelona. Sigui com sigui, això es va apaivagar amb el temps, aquesta notícia, i finalment fa 2 setmanes, podríem dir que fa pràcticament hores, d'un dia per l'altre va tornar a Mèxic, a Veracruz, en sortir unes notícies a la premsa nord-americana d'un cas una miqueta fosc relacionat amb la venda de medicaments falsos, que de vegades fins i tot eren càpsules amb aigua i poca cosa més. El problema és que eren medicaments falsos destinats al guariment, a la cura del càncer per a nens, allà a Mèxic. Per tant, ha tornat cap allà. Quan fem aquesta ruta, o l'altre dia que la vam fer per premsa, fem una passada per tots aquests consolats exteriors i passem també davant del consolat de Mèxic, que independentment de tot això és un edifici molt maco perquè és un edifici modernista d'en Puig i Cadafalch que es troba a la part alta de Barcelona. És un palauet molt interessant. I quan vaig anar a parlar allà al consolat em va rebre el vicecònsol, en teoria m'havia de rebre el cònsol, però va haver de sortir un moment a rebre unes personalitats allà a l'aeroport i molt amablement, tot sigui dit, em va trucar per telèfon i es va excusar de manera, mai més ben dit, molt diplomàtica. Vaig parlar amb el vicecònsol i és curiós perquè ell va subratllar sobretot la importància dels intercanvis econòmics entre Espanya i Mèxic, sobretot parlant d'una empresa, que és la que tenen aquí darrere, que és Iberdrola. I ves per on, les casualitats aquestes de la vida, 2 dies abans Iberdrola havia fitxat per a la seva sucursal als Estats Units, que es diu Avangrid, a l'expresident de Mèxic, Felipe Calderón, com a conseller. I també, jo dic, a mi això em sona d'alguna cosa. Comences a estirar del fil, qui és el delegat d'Iberdrola a Catalunya? Aquest senyor que tenen aquí, que es diu Andrés Carazo, que ves per on és alhora el cònsol de Costa d'Ivori. Més personatges interessants, doncs aquí en tenen alguns que són o han estat
cònsuls. Els que tenen aquí a dalt, a la seva esquerra, sí? Segurament el coneixen, que és el Javier Nar, que ha estat cònsul durant molt de temps al Txad. Ell va anar del Txad, sí, de l'Àfrica. Ell va declarar fa poc en una entrevista que havia estat col·laborant amb els serveis secrets espanyols en l'època del Narcís Serra, quan estava de vicepresident, per cert imputat per CaixaBank. Doncs bé, això per un cantó. El que tenen aquí baix segurament el coneixen, no? Els seguidors culers del Barça, que és el Hristo Stoichkov, que ha estat cònsul també del seu país, que és Bulgària, si no m'erro. Doncs bé, va estar durant una temporadeta i també va ser investigat arran del cas conegut com Parmalat, quan va estar jugant allà al Parma, l'equip aquest, arran d'uns pagaments, diguéssim, dubtosos. I el que tenen a dalt també està relacionat amb el futbol, a la seva dreta, que és en Joan Gaspart. En Joan Gaspart, que va ser president del Futbol Club Barcelona, és un dels més veterans, perquè és cònsul honorari d'un lloc curiós, de les illes Seychelles. I porta des del 1980. A mi em va sorprendre molt perquè ell, per aquella època, li van proposar d'encapçalar les llistes, llavors per Aliança Popular, l'actual Partit Popular, per presentar-se a les eleccions de la Generalitat. O sigui, ho va rebutjar, tot sigui dit, però podíem haver tingut de president de la Generalitat el senyor Joan Gaspart. I qui li va proposar, mirin quines voltes fa la vida, va ser el Jorge Bestringe, que en aquell moment estava amb el partit de dreta i ara és allò un republicà de socarrel. És curiós perquè arran del cas que va portar Javier de la Rosa a la presó, es van filtrar uns documents d'una empresa de Javier de la Rosa que es deia Quail. I en aquests documents, USA, que és l'empresa hotelera del senyor Gaspart, que ara no està passant uns molt bons moments, ja saben que ha sortit a la llista del Montoro com una de les empreses més moroses, que deu més diners. Doncs bé, aquesta empresa Quail de Javier de la Rosa es va saber arran d'aquest judici que USA hauria ofert 200 milions de pessetes al senyor Javier de la Rosa, de pessetes d'aquella època, si aconseguia vendre dues de les joies de la corona d'aquest imperi hoteler, en concret l'Hotel Princesa Sofia i l'antic Hotel Ritz, l'actual Palace. Això va passar una miqueta inadvertit. El que a mi em sorprèn molt, ja que estem parlant de les illes Seychelles i també de països africans que en la majoria de casos, o moltes vegades, malauradament són dictadures, és com, això els he preguntat a alguns d'ells, com accepten aquests càrrecs per representar, encara que sigui potser d'una manera més simbòlica, a països que són dictadures o són paradisos fiscals. A mi em sorprèn i jo sempre, quan feia aquesta pregunta, pensava una miqueta en l'època del franquisme, que imagineu-vos que vosaltres estiguéssiu vivint a París i us vingués un polític franquista d'aquella època i us proposés ser cònsul honorari de l'Espanya franquista d'aquella època. Suposo que com a mínim hauríeu arrufat el nas i us hauria estranyat. Però es veu que hi ha gent que no, fins i tot molts d'ells que són advocats feien certs paral·lelismes dient que bé, que ells també han de defensar de tant en tant persones que són violadores o assassins i no crec que aquesta sigui una bona justificació. Aquí a baix, a la seva dreta, tenen una parella. És allò que de vegades parlem de gent molt poderosa i que no coneixem els seus noms. És una parella, ell és en Carles Vilarrubí, que actualment està imputat per un cas relacionat amb el Jordi Pujol Júnior, amb el fill de l'expresident de la Generalitat, arran d'uns pagaments. S'està intentant escatir quin és l'origen d'aquests pagaments. I és curiós perquè en el seu moment se'l va proposar per ser cònsul d'un país molt sensible, que és Israel, que fa molts anys que no té cònsul, en aquest cas cònsul honorari, a la ciutat de Barcelona. Li van proposar amb ell, li van proposar amb Bassat, el publicista, i també amb el David Madí, l'excap de gabinet de l'expresident Artur Mas. Hauria estat divertit o curiós perquè, imaginin-se el senyor Vilarrubí, per cert, vicepresident de la banca Rothschild, a Espanya, si ho hagués acceptat finalment, perquè ell seria cònsul, o hauria estat cònsul d'Israel, i la seva dona, que és la que tenen aquí a la foto, que és Sol d'Aurella, és a l'actualitat cònsul, la cònsul d'Islàndia. I permetin-me la broma, talla realment el bacallà perquè tot això del consulat li ve precisament per aquests negocis que ja venen de pares i d'avis. També li diuen Miss Coca-Cola perquè té moltes
no sé si coneixen les embotelladores Covega, amb tot l'enrenou que hi ha hagut amb Coca-Cola. Ella és la màxima accionista d'aquesta empresa a Espanya i és la presidenta actualment de tot el conglomerat a Europa. I sempre acostuma a aparèixer en totes les llistes com una de les dones més riques de tot el continent. A banda, com els dic, de tenir moltes empreses repartides per tot Àfrica i, evidentment, SICAPs i bé. I, si seguim, tampoc els vull avorrir molt, però aquí tenen un cas curiós, perquè hem parlat del cas d'Israel. Doncs actualment qui està al davant? Des de fa poques setmanes al capdavant del consolat d'Israel. Doncs aquell senyor que té a Nadal, que es diu José Antonio Sánchez Molina, que tan bon punt es va saber això, un digital, en aquest cas els companys de VilaWeb, publicaven que quan ell era jove, en les primeres eleccions municipals que hi va haver a Blanes, perquè ell és d'allà, es dedicava, quan era jove, a estomacar candidats per al Partit Socialista. Dic estomacar perquè ell anava dintre d'un grupet de Fuerza Nueva del partit de Blas Piñar. I per tant és aquest senyor que actualment està al capdavant del consolat d'Israel. I és curiós perquè en paral·lel a tot això, el personatge que tenen a baix, que es diu Xavier Vinyals, li van retirar el que s'anomena l'exequatur o vistiplau oficial, que és el que concedeix l'Estat, una cosa força excepcional que no acostuma a passar. Per què? Per haver penjat una estelada al balcó, en teoria, de la legació diplomàtica. El Xavier Vinyals diu que no estava allà a la legació, sinó que estava en el pis de dalt, però es van fer unes fotografies que es van publicar a l'ABC i a partir d'aquí li van retirar l'exequatur i per tant ara està el que s'anomena vacant, fins que anomenin un altre cònsol. I aquests saltem dels cònsols als ambaixadors, aquests segurament els coneixen, el que tenen a la seva esquerra, perquè ha estat notícia fa poc, és en Trillo. En Trillo ha estat a Londres i sempre ha estat un destí molt sucós i daurat, perquè a Manuel Fraga Iribarne ja el van enviar allà a principis dels 70 com aquest regal que acostumava a fer el govern. Trillo, el que no s'ha explicat molt és que la filla d'en Trillo, aquí ja començarien a parlar, ahir parlàvem, oi, Rosa Maria, del tema del nepotisme, de fills, nebots i cognoms que es repeteixen, fins i tot n'he trobat un, disculpi-me que ara no me'n recordo del nom, que estirant darrere ja tenia un membre de la seva família dels avantpassats que va ser ambaixador en l'època de Ferran el Catòlic. O sigui que imaginin-se fins on arriba allò estirant del fil cap enrere. Doncs bé, Trillo, que durant unes setmanes veu que la filla va intentar entrar a treballar a l'ambaixada de Londres quan el seu pare estava allà d'ambaixador. Aquesta notícia va saltar i va recular aquest aprovament per anar a treballar allà a l'ambaixada. La dona d'en Trillo està en excedència perquè va estar allà una temporada també a Anglaterra i treballa per al Tribunal de Comptes. Ja saben, aquesta institució que es dedica a auditar els comptes dels partits polítics que sempre van molt endarrerits i acostumen els casos no s'acaben jutjant precisament perquè han prescrit. El que tenen a la seva dreta també és una altra parella que segurament la recorden, és el senyor Bert, que també li van fer aquest regal d'enviar-lo a la seu a París de la OCDE, que és aquest organisme per a la cooperació i el desenvolupament econòmic. I també hi ha aquestes casualitats curioses perquè resulta que tots els jardins d'aquesta institució tenen un manteniment, en concret de 300.000 euros l'any, que es paga per al manteniment d'aquests jardins. Que això pot semblar frívol fins a cert punt, però també quan veus l'empresa que s'encarrega de fer-se encàrrec d'aquests jardins, veus que és una empresa que es diu Comsa. Aquest senyor que tenen a baix, a l'esquerra, és en Jordi Sumarroca. Un dels seus pares van ser els fundadors d'aquesta empresa constructora que es diu Comsa i és alhora el cònsol honorari de Lituània, que actualment no ho és perquè està vacant arran del cas 3%, que un cop va saltar tot això doncs va deixar el càrrec. I a l'altra banda, aquí al costat de la Simona, tenim el Jordi Pujol Júnior, que ja saben que no ha estat cònsol però ho podria haver sigut, perquè, segons es va filtrar arran del cas que s'està investigant i d'uns documents que van sortir en premsa, va estar a punt de comprar el càrrec aquest de cònsol honorari de Gabon, un país africà que no es caracteritza precisament per respectar els drets humans i que, de fet, quan venien els càrrecs, sobretot el president
del país acostumava a quedar-se a casa del Jordi Pujol Júnior, a la part alta de la ciutat, que és on, per altra banda, acostumen a ser-hi molts d'aquests consolats. Al Passeig de Gràcia, a les zones, vull dir, a nou barris i al Raval no t'acostumes a trobar la seu d'un consolat, en general. Doncs, com els explicava, això d'en Jordi Pujol Ferrusola, en aquest cas del Gabon, i de la casa on s'acostumaven a hostatjar aquests presidents, que a mi em fa molta gràcia perquè és una mansió que ja està en venda, es va vendre finalment, però es trobava en un carrer de Pedralbes que tenia un nom molt curiós, que és el carrer Moneders. I així que són aquestes coses que de vegades et trobes i dius, bueno, és interessant. Bé, i ja anem acabant perquè no quedi tot... Bueno, aquest és el Miguel Blesa, d'aquest podíem parlar molt, Simona. Però també va fer una visita quan aquí les aigües baixaven tèrboles per escampar una miqueta a la boira, un cap de setmana se'n va anar a Londres amb la seva dona. I no se'n va anar a dormir en un hotel, sinó que va estar dormint a la seu del consolat espanyol allà a Londres, perquè el cònsol el va rebre molt amablement, després el van treure d'aquest lloc de responsabilitat i quan va saltar la notícia, evidentment. I un any abans, no sé si recorden l'atemptat de Boston, just un any abans, que el cònsol espanyol, pots avançar, sisplau, que el cònsol espanyol que estava allà, just un any abans del que comentàvem, resulta que va tancar l'oficina i se'n va anar a casa com si res no hagués passat. Imaginin-se allà el dia de la marató, amb la bomba, tothom preocupat, les famílies trucant, la comunitat espanyola que hi havia allà, i allà tot tancat, com si no hagués passat absolutament res. Aquesta notícia va saltar i, teòricament, aquest personatge, aquest cònsol, el van fer fora. Però el problema de les notícies, allò el que importa i no pas el que impacta, que dèiem abans, quan passa un temps ens oblidem de les notícies. Comences a buscar en el BOE, no els recomano molt perquè és molt avorrit, i et trobes que aproximadament 2 anys després d'aquest, entre cometes, càstig, aquest cònsol, en el BOE et trobes això. Vengo a ascender a la categoría de embajador al ministro plenipotenciario de primera clase, don Pablo María Sánchez Terán, que era aquest que havia estat cònsol a Boston. Bé, però no tot són coses negatives i sobretot per comparar com han canviat les coses en el món de la diplomàcia i en general i de les ambaixades i els cònsols, aquests personatges que han estat Premi Nobel, fixin-se quina diferència, també han estat cònsols o membres del cos diplomàtic. Tenim, per exemple, el Pablo Neruda, que ho va ser a la ciutat de Barcelona i després també a Madrid i a París, ajudant a molts exiliats que van fugir després de la Guerra Civil Espanyola. La Gabriela Mistral, que també això hem de pensar, el paper de les dones en l'actualitat, en el cos consular, com us podeu imaginar, és pràcticament molt petit, per no dir nul. I aquest és un cas curiós, la Gabriela Mistral, també Premi Nobel, que va anar enviada per Xile a Itàlia. I era l'època d'en Mussolini, i en Mussolini això d'una dona cònsol la va fer fora. I bueno, és la part negativa, la part positiva és que va venir cap aquí, va estar a Madrid, i després se'n va anar a Nova York. I altres personatges també curiosos, doncs el Rubén Darío, que també va passar molts dies aquí als Quatre Gats, a l'època del modernisme a Barcelona, però que ell havia estat cònsol també a ciutats com París i Buenos Aires. I Henri Claudel, més pròxim, al 73, que pertany a la família del poeta Claudel, per tant era nebot de la Camille Claudel, que va ser l'amant de l'Auguste Rodin. Són personatges també interessants i per veure com han canviat les coses, com els deia, d'abans i ara. I catalans també com el Josep Carné, que va ser a França i va tenir de vicecònsol el Josep Valls. Anem passant perquè si no acabaríem mai aquí. També s'hi van al Born, Centre Cultural, i allà les ruïnes d'aquesta ciutat de Barcelona, i una d'aquestes cases pertanyia a uns cònsols també que van defensar la causa austracista i van anar en contra, diguéssim, dels Borbons, per dir-ho així. I també, ja anem tancant, l'Antonio Ginesi, que en aquest cas abans de la unificació italiana, va estar al capdavant del viceconsolat del Gran Ducat de la Toscana i va ser arquitecte que va construir el cementiri del Poble Nou. I qui més tenim per aquí? L'Eduard Toda, un gran egiptòleg, que de fet si van al Museu Egipci té una sala dedicada a ell. Ara hi ha un documental que volta, molt interessant, que parla de tota la seva vida voltant pel món. Una miqueta com tu, Rosa Maria, no? Perquè mira, va passar per Macau, Xangai, bueno, i sobretot el Caire. I anem acabant.
Això és la descripció d'un diplomàtic a finals del franquisme, com ell veia la diplomàcia, jo crec relativament encertada, ¿no? Es el arte de exponer la hostilidad con cortesía, la indiferencia con interés y la amistad con prudencia. Però ja que hi ha, o estic envoltat en part de periodistes i sé que aquí a la sala n'hi ha alguns, m'agradaria acabar amb una altra cita, també força interessant i curiosa, que és de fa més d'un segle, d'un personatge amb molt d'enginy, com era l'irlandès Oscar Wilde, que a mi m'agradaria que en algun moment li portéssim la contrària, però a dia d'avui, i malgrat un segle i mig després gairebé, continua sent molt actual, que és la següent. La diferencia entre el periodismo y la literatura es que la literatura no se lee y el periodismo es ilegible. Moltes gràcies. Gràcies. Bueno, Rosa, no sé si pots parlar. Bé, ho sento moltíssim, però estic sense veu, o sigui que tindran el privilegi de veure'm callada, que és molt estrany, Sí, realment, però he volgut de totes maneres venir, però és que no podré pràcticament dir res del que volia dir, perquè si no dintre d'un moment ja no se'm sentirà. Però sí que vull insistir molt en que quan el Rafa em va dir, ja em va proposar compartir aquesta estona, de seguida vaig veure com ho podíem arreglar i ella em va ajudar molt amb la data, perquè sí que volia ser aquí, no? I jo les dues, perquè dic, com que no puc parlar, hi ha dues idees, o sigui, crec que està claríssim que el que he fet és una feina difícil, que vol entusiasme, que vol determinació, curiositat, totes aquests valors que sembla que ara el periodisme els ha perdut, i que només els mantenen publicacions com La Directa i algunes altres, perquè tot això que fa el Rafa haurien de fer-ho els mitjans de comunicació convencionals, i els grans també digitals, etc. I en canvi és evident que ja no hi ha ningú que inverteixi. Llavors les dues idees que jo vull llançar, perquè en parlem i com que aquí sé que tots el que direu vosaltres estic d'acord, doncs ja no cal que ho digui jo, és la importància del periodisme d'investigació. És a dir, la importància de saber per després pensar i per després reaccionar i per després actuar, i això és fonamental, i ara cada vegada el periodisme d'investigació és més difícil de fer. I després l'apatia social, és a dir, el fet que no s'expliquen totes aquestes coses i no hi ha una reacció. I per tant, per això deia fa un moment, la importància de reaccionar i actuar. I aleshores per això crec que aquestes feines són fonamentals. És fantàstic que vostès estiguin aquí, perquè això vol dir que efectivament són dels que volen saber, perquè volen pensar, perquè volen reaccionar i actuar, i aleshores simplement ja dic, és un plaer ser aquí, i que crec que el que hem de sempre preguntar-nos és per què no es parla del que s'ha de parlar, i aleshores totes aquestes feines que afortunadament hi ha força gent fent investigació i tractant de publicar-la, volen fer això, parlar del que no es parla, i això és justament l'objectiu del periodisme. I ja no puc més, perquè si no ja dic, dintre un moment ja no em sortirà la veu, o sigui que passo el micro. El Jesús, moltes gràcies. Bueno, jo seré breu també. No, quan el Rafa va venir a proposar-nos, i li vam proposar, no recordo exactament si va ser ell, si li vam dir, però ens vam trobar i vam parlar de la possibilitat de transformar tota aquesta investigació en llibre. Una de les coses que més em connecta i més m'agrada precisament de la seva forma de fer és la curiositat que té per aprendre, per preguntar-se coses quan camina pel carrer, quan observa. Aquest llibre no només té investigació a través de BOEs, de la informació que està publicada a internet i les búsquedes interconnectades
lligar totes aquestes dades unes amb les altres, que per fer això es necessita molt temps, informació d'arxius que s'ha d'anar a consultar en persona perquè hi ha moltes coses que no estan digitalitzades, sinó que aquest llibre està molt carregat també d'observacions sobre el terreny, dels carrers, de les places, dels edificis, de les distàncies i de la ubicació d'aquests espais en relació a certs interessos i a certes empreses. Hi ha moltes coses que són rellevants de com està distribuïda geogràficament els centres de poder en les ciutats, la ubicació dels consolats en aquest cas, i el Rafa ho transmet molt bé amb els seus articles i en les seves investigacions, com tot això que en moltes ocasions passa desapercebut, quan caminem, quan passegem, quan ens traslladem per la ciutat, tots aquests detalls expliquen moltes coses, allò que se'n diu que les pedres parlen o que els edificis parlen o que hi ha moltes coses desapercebudes que donen molta informació sobre qui són els poderosos, de quins espais controlen, quins edificis són els edificis del poder, com està distribuïda aquesta geografia urbana al llarg de la ciutat, i això també connecta una mica amb nosaltres com a directe per voler recuperar aquest periodisme de carrer, d'observació. A nosaltres moltes vegades ens ha passat que anem a cobrir notícies i veiem que per les xarxes hi ha desenes de persones fent tuits que està passant una cosa en un lloc, i tu arribes al lloc i dius, però si no hi ha cap periodista, aquests tuits d'on surten? Qui és l'observador que està transmetent aquesta informació? No diré que tot, però molt periodisme es fa des de les redaccions a través de replicar notes de premsa, a través de replicar comunicats, a través de replicar informació que elaboren altres i que es tuiteja, retuiteja o es penja en posts a Facebook, i cada cop per una qüestió de precarietat dintre de la professió, de reducció de recursos de les grans empreses del periodisme a l'àmbit de la investigació, doncs cada cop és més difícil elaborar aquesta investigació en base al treball de camp, a trepitjar el carrer, a moure's i poder contrastar tot allò que pots haver recollit a través de les xarxes amb l'observació directa. I en això coincidim. Jo algunes de les coses que ell explica en el llibre jo les havia intuït cobrint algunes informacions. El dia que hi va haver l'operació pel cas 3% en el consolat de Lituània, vaig anar a cobrir aquesta notícia i em vaig quedar sobtat, perquè la Guàrdia Civil estava assaltant el consolat de Lituània. Hi havia el logo del consolat. Va ser molt curiós perquè pràcticament cap mitjà d'informació va parlar de que la Guàrdia Civil havia esbotjat la porta i havia entrat a l'edifici que tenia la placa aquella del consolat, sinó que estaven parlant que era la seu de l'empresa Teico, de Jordi Sumarroca. Però que em vaig quedar molt sobtat i imaginava aquell edifici com estava distribuït per dins per separar les dependències del consolat i les dependències de l'empresa que estava escorcollant la Guàrdia Civil, i no em vaig treure l'aigua clara. La impressió era que tot era el mateix, que no hi havia diferència entre una cosa i l'altra. I a partir d'aquí em vaig anar adonant en altres ocasions que això passava altres vegades, que hi havia plaques de consolats que estaven en seus de grans empreses, i la mosca a l'orella de que aquí hi havia una cosa estranya d'interessos del per què, tal com deia el Rafa, hi havia gent que acceptava ser cònsol sense cobrar res, doncs hi havia d'haver raons poderoses perquè això passés, a no ser que hi hagués una onada vocacional de servei als seus països per part de tanta gent, i s'explica en el llibre, és una de les coses que s'explica bé en el llibre del per què treballen gratuïtament. Vull dir, això ja no us ho desvetllo perquè així ho podreu llegir en el llibre. I en d'altres ocasions, moltes vegades quan es parla amb alguns alertadors de casos de corrupció que tenen un paper fonamental en el nostre país i que són poc valorats, aquella gent
moment que dona la primera pista, fins i tot en algunes ocasions des de l'interior de les pròpies empreses, de les pròpies administracions, de gent honesta que està dintre de partits polítics que alerta de casos de corrupció, doncs quan aquests alertadors en algunes ocasions parlaven de casos, recordo el cas Clotilde de Lloret, que des del primer moment alertaven gent del municipi de Lloret de estireu el fil de les relacions diplomàtiques, de la família, del com es deia l'home? No, l'alcalde, el Crespo, això, de l'alcalde Crespo de Lloret, estireu del fil de les relacions amb el Kazakhstan, no? I finalment es va poder saber algunes de les vinculacions que hi havia tant d'ell com d'altres familiars seus amb aquest cas. I això jo m'ho he trobat en algunes cobertures informatives de que hi ha gent que t'alerta d'això, és molt difícil comprovar-ho i és molt difícil que els mitjans de comunicació se'n facin ressò. És molt difícil que apareguin informacions en les que, malgrat que hi ha indicis o pistes que apunten al món consular o al món diplomàtic, es vinculi corrupció amb aquests mons, sobretot perquè genera pels mitjans públics un problema de relacions entre estats, que atura que això es relacioni, i pels mitjans privats moltes vegades perquè les corporacions que controlen aquests mitjans tenen interessos econòmics també amb corporacions que tenen negocis amb els països en qüestió. I res, i finalment només dir que és un llibre excel·lent que relaciona moltíssims noms que coneixereu i que heu escoltat en alguna ocasió, els interconnecta entre ells, et dona claus per entendre per què tenen relació aquests personatges. No els intenteu memoritzar com ha fet el Rafa perquè és impossible, vull dir, té un cervell privilegiat que li permet recordar sense cap apunt tot el que ha dit fins ara, però de la lectura sí que n'extraureu una mena de guia de capçalera per tenir, a vegades que apareguin informacions en mitjans o altres notícies, us vingui al cap un nom que apareix en el llibre, podreu en seguida tenir aquesta guia per relacionar-lo amb dades rellevants del món polític o econòmic del nostre país. I res més, felicitar-lo i li passo la paraula a la Simona. Jo donar-te les gràcies, Jesús, pel fet d'haver fet el pròleg del llibre, i parlaves de l'interior d'un consolat, però també em sembla que hi va haver-hi algun problema respecte a l'exterior d'un consolat dels Estats Units, no? El dia que vam anar a fer les fotografies que il·lustren el reportatge previ que vam fer abans de que sortís el llibre, que el teniu aquí a l'entrada amb una tauleta, teniu l'exemplar de la directa que té el reportatge, que el podeu agafar gratuïtament. Doncs el dia que vam anar a fer les fotografies ens van aturar els responsables del consolat d'Estats Units just al davant, i li van ordenar, va ser molt curiós perquè el responsable que estava vigilant la porta del consolat va cridar a uns agents de paisà de la Policia Nacional que estaven en un cotxe aparcat a la vorera de davant, li va fer una senyal i li va assenyalar al fotògraf nostre que anessin a identificar-lo. Va estar una estona, li van preguntar per què feia fotografies de l'edifici, de quin mitjà era, van apuntar totes les seves dades i li van dir que no podia publicar aquelles fotografies perquè era una zona de seguretat. Malgrat això, nosaltres considerant que no hi ha cap normativa que impedeixi que puguis publicar una fotografia d'un edifici, i més un edifici públic feta des del carrer, les van publicar, però sí que hi ha una pressió policial molt forta a l'entorn dels consolats de la zona alta de Barcelona. Hi ha aquests impediments per poder prendre imatges des del carrer d'aquests edificis. Dir que és un edifici espectacular. Jo sempre dic que el consolat dels Estats Units sembla més una ambaixada que un consolat, perquè realment es aterrant, i està a pocs metres, si travesses el carrer, d'un altre consolat, que és el consolat d'Albània. El cònsol honorari d'Albània també ho havia estat, perquè vegin aquest intercanvi, cònsol honorari del Canadà, vull dir, ara passo d'un món a l'altre, i també molts d'ells tenen els seus fills com a vicecònsols. I estan molt a prop, tant el d'Albània com el dels Estats Units,
d'una antiga mansió que tenia moltes visites, perquè era la mansió de l'Iñaki Urdangarín i la infanta Cristina, estan gairebé un al davant de l'altre. Vist tot això, suposo que molts de vostès estan pensant, bueno, i jo què puc fer per intentar canviar aquestes coses? O millor dit, el típic comentari, no hi ha un pam de net, doncs no hi ha res a fer. Doncs sí que hi ha coses a fer. I un exemple el tinc aquí al meu costat, a la seva dreta, que és la Simona Levi, perquè ella és una miqueta la imatge i la responsable d'un moviment que es diu 15M per rato, i Buzón X, Bustia X, que jo crec que gràcies a ells la cúpula de Bankia no està passant els seus millors moments. Per tant, des del punt de vista ciutadà es poden fer moltes coses i ja que la tenim aquí, millor ho expliques tu, Simona. Gràcies. És que no sé per què, Rafa, jo li deia per què em vols, que jo soc bailarina de tango amb aquest periodista aquí, que vols que... I a més arribaré que no hauré llegit el llibre i m'ha dit no, jo vull que tu contribueixis per dir justament què podem fer la gent, les bailarines de tango o altres coses, altres activitats que feu, què podem fer. I, bueno, realment jo Rafa l'he conegut escarbant, no? Jo estava escarbant coses de Bankia, ell estava escarbant coses de consulat i li he dit, tu què estàs escarbant? Jo consulat, jo Bankia. I així he descobert, per exemple, aquesta cosa que és molt sorprenent i que realment fa falta persones que dediquin temps a que entre tots descobrim i compartim la qüestió de compartir aquesta informació, perquè jo crec que si compartim podem canviar, si entenem què passa, si ens demanem per què tota l'estona, qualsevol persona pot canviar coses amb les seves habilitats. Jo no soc periodista, però he après dels periodistes com escarbar, jo suposo que els periodistes poden aprendre de mi coses de passos de tango, per exemple, i crec que són moments molt interessants de la societat civil des que hi ha internet, que és més fàcil que aquesta col·laboració del ciutadà periodista, del periodista ciutadà es pugui realitzar. I jo no tinc molt més que dir, que tinc molta admiració perquè jo l'he vist treballar quan ens trobem cadascú escarbant una cosa amb l'entusiasme en què tira de l'hilo i amb una petita informació que diu veus això, veus això? Sí, però què és això? No, això és molt important. O sigui, ha aconseguit juntar punts injuntables, però amb molta dedicació, amb molta passió i crec que fins i tot amb diversió. I crec que, clar, és la passió, jo crec que és una passió humana i no només dels periodistes i que tots podem aportar. Jo crec que rebem, nosaltres com ciutadans, quan hem tret a la llum els correus de Blesa, que després s'han portat a les targetes Black, en realitat el sistema una mica fa creure que tota la feina l'ha fet, fins i tot de Guindos s'està dient que ho ha fet ell de Bankia. Jo us convido a llegir correusdeblesa.com, que és on hem deixat els correus, i de Guindos tota l'estona estava fent complimenti, com se dice cumplido en català, compliments a Blesa per com feia la feina en Bankia. Llavors, en aquest moment és important que el material el traiem i els compartim entre tots, perquè la veritat dia tras dia és canviada per aquest sistema i s'oblida molt fàcilment el que estaven dient abans, el que estem narrant un dia, el dia següent, si no el mantenem viu col·lectivament, amb la narració, amb compartir, fàcilment és molt fàcil d'esborrar, i això és una cosa que qualsevol persona la pot fer, i utilitzant internet, conversant, intercanviant. Quan veieu una cosa que no enteneu, demanar-vos per què i trucar al Rafa o a la Maria o al Jesús o altres i dir, oye, que aquí és això, com he de buscar, aquí he de trucar, i sense exagerar, perquè ja van amb prou feina, però i fins i tot vosaltres mateixos fer la feina. Nosaltres tenim aquesta bústia que no està sent molt utilitzada, però és una bústia en la que rebem informació de ciutadans que
tenen por de denunciar perquè moltes vegades la persona que denuncia necessita fer-lo anònimament perquè probablement té aquesta informació i aquesta informació, si se sap qui la treta, aquesta persona pot tenir problemes. Aquesta protecció de les fonts no s'està fent molt bé des de la professió periodística, però hi ha periodistes que sí ho estan fent, veritat? S'està fent. Nosaltres, quan hem tret els correus de Blesa, una de les coses que ens han impactat més és que poquíssims periodistes estaven fent atenció de protegir-nos a nosaltres. Ens trucaven al telèfon dient dona'm el material, dona'm el material. Jo dient, quin material? Si sóc bailarina de tango, de què m'està parlant? I llavors hem de treballar amb... Nosaltres sempre diem que com ciutadans normals i corrents hem de treballar amb periodistes, però amb periodistes amb qui confiem, de no confiar en els mitjans, l'envio a aquests mitjans, no. Establir una relació propera amb algú periodista de qui us podeu refiar i res més. I demanar-vos sempre el per què, que és una mica el que hem de fer, perquè ens donen molt per descomptat moltes coses que no ho són. Fins i tot, per exemple, fins i tot en les bones intencions, vull només dir una cosa que m'ha passat ahir, en les bones intencions, ara jo crec que com societat civil, amb el 15M i tot això, hem convençut les institucions a ser més transparent, que les coses canviïn, etc. Fins i tot en les bones intencions, ara tenim una llei de transparència que és una novetat a nivell de Catalunya i a nivell d'Espanya encara més, perquè som un dels 5 països del món que han tingut tan tard una llei de transparència, però aquesta llei de transparència exagera, perquè ara tota aquesta idea de treure informació s'està fent de moda i llavors és també una cosa de màrqueting polític parlar d'això. Llavors jo considero, per exemple, jo he ajudat l'Ajuntament de Barcelona a fer una bústia perquè la gent pugui denunciar informació de corrupció sense anònimament i sense rebre represàlies, sense que es pugui rastrejar la seva origen amb eines tecnològiques. Llavors la Generalitat m'ha demanat si poder consultar-me per com fer-ho també com Generalitat. I per fer això jo he de donar-me d'alta al registre de grup de pressió, la bailarina de tango de grup de pressió, perquè la llei això ho demana. Jo no sé, jo suposo que aquesta gent està donat d'alta, no sé, no estan de... Algun paradís fiscal. Alguns. Llavors, jo, per exemple, per donar com ciutadana una informació que pot ser d'utilitat, m'he de registrar, perquè m'he de registrar, mentre que tot aquest món i altres món no s'han de registrar gaire per poder parlar amb les institucions, i el problema és que quan em registro, encara que la llei prevegi que tothom s'ha de registrar, fins i tot la gent que no ho fa per professió, fins i tot la gent que ho fa gratuïtament, que suposo que la llei està feta amb les bones intencions, justament perquè en aquest cas està fet gratuïtament, però en el meu cas havia de posar una quantitat que en el formulari, qualsevol de vosaltres pot escriure-se com grup de pressió quan vulgui, doncs en el formulari has de dir més o menys quan guanya d'aquesta reunió. I no pots posar 0, que era el meu cas. He posat 10 euros, perquè no podia posar 0, i tampoc 1. Havia de ser al mínim 2 xifres. Llavors, tot això ho dic per la qüestió de demanar-nos per què. Per què en les coses males, però també en les coses dolentes, però també en les coses bones, que també quan volem transformar aquesta situació d'opacitat no ens n'anem a llocs on un cop més la societat civil, que som una força molt poderosa de canviament, i com deien els companys, moltes vegades les coses comencen perquè
una persona petita s'ha demanat per què, ho ha vist alguna cosa, ho ha dit a un petit periodista que ha començat a treballar. Moltes vegades, fins i tot volent fer les coses bé, ens estan fent les coses més difícils sempre a nosaltres, la gent petita, i jo una de les coses que demano és que aquesta col·laboració per canviar les coses sigui respectant el fet que la societat civil tenim una dinàmica que no pot ser comparada a les de les empreses. Nosaltres som gent que un dia som 3, un altre dia som un sol, un altre dia som molta gent com el 15M, però que s'ha de respectar i s'ha de demanar a les nostres institucions que la feina que fem sigui reconeguda i que ens la facilitin i no que sigui més difícil amb lleis de bones intencions. Res més. Gràcies.